Aquest és el moment en què el conseller Lluís Puig, acompanyat pel també conseller Josep Rull, es presentaven davant uns 500 terrassencs que aquest dissabte es van desplaçar al Vallespir, a la Catalunya Nord, per celebrar la trobada per la llibertat. L'objectiu era donar suport i acostar la cultura popular a Lluís Puig, que per raons polítiques no pot entrar a Espanya. La trobada ha tingut una part de marcat to polític per reivindicar el retorn dels exiliats i per la independència de Catalunya. També s'ha demanat la fi de la repressió. En la vessant més festiva hi han participat diferents grups de cultura popular que han acostat al conseller una part de la cultura terrassenca. Visiblement emocionat, Puig ha tingut unes paraules d'agraïment davant un públic entusiasta. La trobada també va rebre el suport de l'alcaldessa dels Banys, Maria Costa, i membre del Consell per la República, que en tot moment va estar al costat de la trobada, amb l'actuació dels ministrils d'uns versots especials del Ball de Serrallonga i la ballada de sardanes després del dinar, es va posar el punt i final a una trobada que, entre d'altres aspectes, ha permès que Lluís Puig es retrobés amb els seus conciutadans i per primera vegada en directe amb el seu cap gros. La trobada per la llibertat ha estat organitzada pels Cants per la Llibertat, amb el suport de totes les entitats independentistes de Terrassa.